Les vexacions de Satí és una obra de text musical curta, poques notes, poc més d'un centenar de notes. L'obra parteix d'una melodia misteriosa, una melodia, jo diria, quasi mística, pel que fa a la seva sonoritat, una sonoritat basada, que musicalment anomenem intervals augmentats disminuïts, i això li confereix un caràcter, una ànima una mica especial. Una melodia que sembla que no va enlloc. D'alguna manera queda suspesa en l'espai i en el temps. Per què en l'espai? Perquè és una melodia que té una petita indicació, que Erik Satie va posar al principi de la partitura, de mitja pàgina, la partitura, i diu repetir aquest fragment 840 vegades. Quan es va plantejar la interpretació de vexacions, dins el marc del 150 aniversari de Ricard Vinyes, pianista d'aquí a casa nostra, jo em vaig imaginar, primer de tot, què hauria fet Ricard Vinyes si hagués conegut aquesta partitura. Jo sabia molt bé que volia intentar començar amb un so brillant, per exemple, com era el de Ricard Vinyes, molt articulat, molt net, molt clar. I la meva idea és, a poc, anar transformant aquest material i fer-me el meu, tot incorporant els companys del Quartet Prisma. Llavors, el que feien els companys del Quartet Prisma és jugar en un segon pla, potser més, jo diria, textural. Per tant, hi configuraven una característica més plàstica en aquesta música i alhora una dimensió expressiva, de donar-li un espai. Llavors, és una obra que tu no pots dir avui la vaig assajar i tocaré 14 hores al piano. Això no, perquè és un repte que tu has de dir ho faig o no ho faig. Llavors, la preparació és més aviat mental, en el sentit d'estar convençut que tu ho pots fer i per intentar entrar, a mesura que tu toques, dintre el joc de la repetició. Llavors, aquí, d'alguna manera, el que vaig fer, intentar deixar-me portar per la dilatació del temps. Llavors, el que sí que vaig fer és una preparació física, 2 dies abans de la interpretació. Ja vaig reduir considerablement la meva alimentació per no tindre residus, hidratar-me molt 2-3 dies abans i a poc anar reduint la ingesta de líquid. Llavors, el mateix dia, durant el matí, no vaig ingerir cap tipus d'aliment ni cap tipus de líquid. I a primera hora del matí vaig anar al servei i a partir d'aquí és senzillament anar dosificant durant el dia la ingesta de líquid i aliment per poder aguantar durant les 14 hores. Llavors, aquesta preparació física consistia en això. Realment he de dir que portava molt material de menjar i quasi no vaig menjar res perquè entrés en una sensació d'estar suspès en l'espai i el temps i no tenies gana, no tenia set. Finalment he de dir que vaig tardar com a 3-4 hores entrant al joc, ben bones. Un cop estàs dins no tens gana ni set, sincerament. Llavors la preparació va ser això, musical, mental i física. Gràcies al Màrius per creure, per fer això, a Jesús per l'espai i als que heu anat venint per acompanyar perquè se sentia la presència i vam fer les meves pel·lícules, no?
peces de fantasmes que passaven per aquí i se sentia la presència i, bueno, està molt maco. Merci, merci al quartet.